Gràcies. Efectivament, doncs aquí crec que la ciutat de Mataró té un repte important, que és aquest repte de mantenir la tradició, de mantenir aquesta festa participada, en un moment en què hi ha un dimensionament important de la festa major, amb una concurrència de molta gent i que això imposa doncs, les normatives, uns temes de seguretat, uns temes d'organització que cal mantenir. Jo començo a llegir els punts de l'acord. El primer és consolidar el marc administratiu dels protocols de festa major, agilitzar la tramitació dels protocols de festa major que ja actualment es troben en tramitació i que, en teoria, aquest mes d'octubre o novembre ja han de tenir sortida o ja han de veure la llum. Segon, fer efectives les decisions col·lectives, tenir en compte i respectar les decisions preses de manera majoritària a les comissions de treball si aquestes han estat fruit d'un debat respectuós, amb mira àmplia i en el que hagin participat les diferents comparses i entitats. Cal recuperar el caràcter deliberatiu de la comissió permanent, les comissions i els plenaris de Santes com a espais reals de debat i construcció col·lectiva de la festa. 3. Treball conjunt de les comparses institucionals. Les decisions que afectin les comparses han de comptar amb la seva participació prèvia. El treball i debat col·lectiu milloren sempre els resultats. Quart, fomentar el debat ciutadà. Obrir a debat el model festiu i l'organització de la pròpia festa per tal de sumar visions i construir consensos de la participació.